Per arribar a aquest instant s'ha recorregut un llarg camí. Un dia, dels núvols, va baixar l'aigua i la sàvia natura la va prendre i, a través dels seus filtres naturals, la va depurar i la va mineralitzar per oferir-la a la humanitat. I a Grup Corsa vàrem aprendre de la natura. I avui, amb 38 anys de vocació, esforços, dedicació, investigació i desenvolupament, oferim la tecnologia més avançada pel tractament de l'aigua. Així, a partir de l'aigua potable que arriba a la nostra llar, Osmòtic elimina el mal gust i olor, rebutjant tots els químics i excés de sals minerals que puguin portar l'aigua i, una vegada tractada, la remineralitza perquè sigui una aigua pura i equilibrada, acabada de renéixer i exquisida pel consum. Osmòtic és el més avançat dels depuradors domèstics d'aigua per a consum, i això és així perquè ningú més pot oferir-li fins a 200 litres de producció diària. Osmòtic analitza l'aigua cada vegada que obrim l'aixeta, indicant la seva qualitat amb avisos sonors i lluminosos. Postfiltre remineralitzador pH positiu que aporta calci i magnesi d'origen orgànic. Desinfecció per llum ultraviolada a l'interior del dipòsit. Material bacteriostàtic en totes les parts en contacte amb l'aigua. Microprocessador amb control de paràmetres cada 36 segons, amb avisos lluminosos i acústics. Per tot això, Osmòtic no té competència. Cap depurador domèstic supera l'Osmòtic de Grup Corsa. Ja és possible tenir aigua pura i equilibrada a casa sense haver d'anar a comprar-la i a un cost tan baix que ni un notarà. Només és Osmòtic si és de Grup Corsa, l'aigua ben tractada. Demani informació sense compromís, guanyarà salut, comoditat i estalviarà molts diners. 902 426 427.